que tenir un pessebre de baix. Jo sóc en Gerard, com molts coneixeu, i faré de germà petit que es diu Pep. Jo sóc Ot, potser algú no el coneixeu, faré de germà gran, en Pau. Hola, jo em dic Gemma i faré de nena d'una. Vull un pessebre nevat. En Pau, en Pep i els meus pares tenen molta manya. D'un paper n'han fet un cel. D'un diari rebregat, cobert amb un pou de mossa, n'ha sortit una muntanya. Com s'ha de fer? D'un tros de paper de plata, gris clar, gris clar, n'han fet un gris. Com ho vols que sigui així? Sí, sí. Ara escampa amb serradures i col·loca les figures. No hi aneu a la muntanya. Perquè no anàveu pas al País de l'Any Jesús. Que sí? Que no? Del meu pessebre nevat. Doncs inventa'l tu sol. En Pep surt al pati i recull la terra tota la neu que pot en les mans. Que no veus que la neu es desfarà? Segur que el pobre gat ho faria millor que tu. En Pep corre a la seva habitació. No triga gaire a tornar. Dins els puix tancats amaga alguna cosa. Potser la neu no vol. Confeti. En si has vist neu de cos? Mira que n'ets de talós. No veus que la... que mal... el confeti és massa gros? D'una repulada, en Pep entra a la cuina. Amb la sucrera. Però què fas? Si el gat llepa o no s'ha polvorada, el pessebre s'ensorrarà. En Pep va al lavabo a buscar més neu nova. Heu dit. Ei! Tinc neteja. Veig aquí un gos, veig aquí un gat, el passeig no ha acabat.